Som el perill del món, som un temporal portat per l'huracà. Som taurons a l'abordatge, enfonsem vaixells a plom. Som el braç armat de l'enviat d'Alà. Som el braç armat de l'enviat d'Alà. Un pirata és un perill a cavall de les onades. Un pirata és com un llamp que fereix 10.000 vegades. Els pirates i les rates som els dos perills del món. Som com rates amb escates, però tenim milers de dents. Els pirates, si no ens mates, netegem el mar de gent. Els pirates, si no ens mates, netegem el mar de gent. Els pirates som herois, mentiders i buscabregues. Som els reis de les bodegues i bevem com uns bufais. Un pirata com Hassan és bonaç i molt valent, i el cervell més que mandrós i és fidel com un gran gos. Un pirata com Osman és d'aquells que sempre van arriscant la seva pell per un cul i un tros d'anell. I un cristià com Joanot és d'aquells que sí que pot. De serrona et treu el suc i em fa creure que ets un roc. Aquí l'únic perillós és Said i el seu gran gos. Que no veus orangutan, que el patró ens està enganyant. Com? Demostra'm, mala bèstia! Ha tractat els presoners amb guants blancs. I a més ha deixat les dones lliures. Calma, calma! Calma, Hassan! Said fa com tots els grans senyors. És voluble, capritxós. I es va tornant perillós. Pot fer el que li dóna la gana. Per alguna cosa és el capità! Calma, Hassan. Els pirates som el perill del món. Som un temporal portat per l'huracà. Ens llancem damunt les dones per clavar-los-hi fins al fons. El braç desarmat que ens ha donat Alà. El braç desarmat que ens ha donat Alà. Avisa Said ràpidament. No podem exèrcit, el farà matar tot. Osman, ja n'hi ha prou, les dones són el capità, poseu-les a baix! Què és això? Què us heu cregut? Quin permís heu demanat per tocar les presoneres? És que jo ho sé, autoritat! També cal l'autoritat per divertir-se una mica? Ens ho estàvem passant bé.
És que a Saïd no li agraden les dones. Avui m'han trobat de bones i els hi he donat el meu permís. Què? No et sembla bé? Et fan pena les noies? Em fas pena tu, Malik. Abderrahimi. Clava-li 10 fuetades a l'esquena. Ja sabeu que el reglament prohibeix fer malbé el botí. I heu estat a punt de matar una d'aquestes dones. Malik, jo et destitueixo. I designo Joanot com el meu segon de bord. Té les claus. No m'ho mereixo. Val més que les guardis. Té les claus. Quan jo no hi sigui, serà el meu substitut. Més fort. Més fort! I ara tothom a dormir. I deixeu estar les dones. Hacén, baixa aquesta dona al camarot i mira si pots fer alguna cosa per curar-la. Joanot, no cal que et digui que era el responsable.